Hola, què tal? Molt bona tarda. El Vallès Occidental assumirà el 25% dels ajuts per a menjador escolar. Ho han acordat aquest dimarts els alcaldes i alcaldesses de la comarca. Amb tot recorden que es tracta d'una competència de la Generalitat que hauria d'assumir tot el finançament. Us ho expliquem en uns moments, abans del sumari. Un incendi en un pis del carrer de la Riba obliga a desallotjar tots els veïns de l'edifici. No s'ha produït cap desgràcia personal, però el fum ha afectat tota una planta. S'han recollit més de 200 donacions en el que portem de la Marató de Donació de Sang 2.0. El Banc de Sang de Terrassa fa un balanç positiu d'aquesta nova iniciativa. El Terrassa ha donat la baixa a Ivan Álvarez. El migcampista no disputarà l'amistós que el Terrassa jugarà amb la selecció catalana amateur, que servirà per preparar la final de la Copa de les Regions UEFA. Els alcaldes i alcaldesses del Vallès Occidental s'han reunit aquest dimarts al Consell Comarcal. A la trobada s'han tancat tres acords d'interès pel territori. Destaca una partida de més de 2 milions d'euros per garantir les beques menjador a la comarca. El Vallès Occidental mantindrà el seu compromís de cobrir amb recursos propis el 25% de les necessitats de suport, ajuts per a menjador escolar, de forma coordinada amb el Consell Comarcal. Això suposa una quantitat de 2,1 milions d'euros. Així ho han acordat aquest dimarts els alcaldes i alcaldesses de la comarca. Amb tot, recorden que es tracta d'una competència del Departament d'Ensenyament de la Generalitat, que n'hauria d'assumir tot el finançament. Per això li reclamen una dotació complementària de 2,6 milions, que s'afegiria als 3,6 milions ja consignats. L'avaluació feta pels equips de serveis socials de la comarca posa de manifest que hi ha 9.573 infants que es troben en situació de risc social, dels quals 5.260 la seva família no els pot garantir un àpat equilibrat al dia. És a ells els que es destinaran beques que cobriran el 100% del cost de l'àpat. Uns altres 4.313 rebran beques del 50%. L'import total serà de gairebé 8.340.000 euros per aquest curs. Ho hem de dir, els ajuntaments en aquests moments de dificultats també ens sentim sols i estem fent un gran esforç important, en aquest cas amb aquests 2,1 milions d'euros, i per tant tenim tota la legitimitat moral i tota la legitimitat per demanar al govern de Catalunya que no deixi tants nens i nenes sense beques de menjador. Un altre dels punts aprovats pel Consell d'Alcaldes i Alcaldesses és apostar per la reindustrialització del Vallès Occidental i afavorir així la recuperació econòmica. Es pretén donar suport a una línia que impulsi un acord consensuat i d'abast general que abarqui la majoria d'agents que actuen sobre el territori. La iniciativa sol·licita a les administracions d'abast supramunicipal el suport i els recursos necessaris. Fa uns quants mesos els sindicats, els secretaris generals de Comissions Obreres i de la Unió General de Treballadors es van posar en contacte amb els diferents alcaldes per tal d'impulsar conjuntament una sèrie d'accions al llarg d'aquest any 2014 que posessin en evidència aquesta necessitat, la necessitat de polítiques lligades a la indústria. I és per això que avui s'ha fet aquesta declaració. El tercer acord de la reunió és per demanar a la Generalitat que valori, avaluï i estudiï les diferents possibilitats d'ús del carril busvao de l'autopista C-58. Alcaldes i alcaldesses de la comarca consideren que aquesta via no està funcionant com s'esperava i que calen canvis per reduir o solucionar els embussos de trànsit. Convergència i Unió no recolzarà els pressupostos municipals, unes xifres que l'equip de govern portarà a debat demà en un ple extraordinari. Uns comptes que la formació nacionalista ha qualificat de continuistes. Convergència i Unió rebutja la proposta de pressupostos de l'equip de govern per al 2014 perquè la considera continuista i destina recursos a una estructura municipal obsoleta. Els nacionalistes creuen que els 6 milions d'augment del pressupost no es destinen a inversions o a serveis socials, sinó a pagar el mal funcionament de l'estructura municipal. CiU critica la gestió d'empreses com la Societat Municipal de l'Habitatge, Somatessa, o del Parc Audiovisual, amb partides que no es destinen a solucionar els problemes de fons. Els recursos de més que posarà l'Estat, els recursos de més que aporta les diputacions, el que pagaran de més els terrassencs amb l'IBI, recordeu que en 3 anys hi ha hagut un increment del 20% d'IBI, no servirà per aquestes prioritats que compartim tots els grups municipals de l'Ajuntament, polítiques socials de promoció econòmica, sinó per compensar el mal funcionament de l'Ajuntament. Uns pressupostos continuistes que ens aborden els problemes de sempre amb les solucions de sempre. Les societats
segueixen necessitant una vegada i una altra aportacions, subvencions tant a l'explotació com subvencions de capital. Això, clar, ens impedeix fer realment les polítiques que diu, en aquest cas, el govern municipal que vol fer. O sigui, difícilment podem fer una política social d'habitatge mentre tinguem sumatessa com la tenim. CiU retornarà alguns punts del pressupost lligat a les societats municipals i presentarà esmenes programàtiques i de caràcter purament econòmiques. Tot i això, i segons el debat del ple de dijous, els nacionalistes votaran no o s'abstindran al projecte de pressupostos de l'equip de govern. Aquesta matinada, un incendi en un pis del carrer de la Riba, a tocar del parc de Vallparadís, ha obligat a desallotjar tots els veïns. No s'ha produït cap desgràcia personal, però el fum ha afectat tota una planta. La tercera planta d'un habitatge del carrer de la Riba, a tocar amb el parc de Vallparadís, ha resultat afectada pel foc que s'ha originat de matinada i que ha obligat a desallotjar preventivament tots els veïns de l'edifici. Els fets han passat al voltant de les 4 de la matinada al número 24 del carrer de la Riba. El foc s'ha iniciat a la tercera planta. Les flames han cremat completament una habitació de 10 metres quadrats i part de la instal·lació del celobert. El fum ha afectat la resta de l'habitatge. L'única persona que hi havia a l'interior ha resultat il·lesa després de situar-se en una terrassa escapant de l'incendi. En les tasques d'extinció han participat 3 dotacions dels bombers de la Generalitat en una actuació que ha durat 3 quarts d'hora. Es desconeixen les causes que han pogut provocar l'incendi. Els veïns de l'immoble han pogut retornar posteriorment als seus habitatges. La Marató de Sang 2.0 ha arribat al seu equador amb més de 200 donacions. Arreu de Catalunya ja s'han superat les 3.000. A Terrassa, les persones interessades en participar en aquesta campanya ho poden fer al Banc de Sang i Teixits, a la Mútua. Fins aquest divendres tenen temps. La Marató de Donació de Sang 2.0 ha arribat al seu equador. La campanya es va posar en marxa el passat dia 17 de gener i encara s'allargarà fins divendres 24. De moment, el Banc de Sang i Teixits de Terrassa fa un balanç positiu d'aquesta nova iniciativa. Segons els seus responsables, durant aquests dies s'han recollit més de 200 donacions, una xifra que arreu de Catalunya supera les 3.000. Fins al proper divendres, totes aquelles persones interessades en fer la seva aportació poden donar sang sense demanar cita prèvia. La Marató de Donacions 2.0 va néixer amb un doble objectiu. D'una banda, incrementar les reserves i normalitzar uns estocs de sang que habitualment queden sota mínims després de les festes de Nadal, i de l'altra, fer créixer el nombre de donants habituals, sobretot entre la població més jove. Una campanya que, com a principal novetat, ha comptat amb una àmplia difusió a través de les xarxes socials, una nova fórmula per fer publicitat entre els potencials donants i d'incentivar també les donacions. De fet, aquests dies de campanya els donants han compartit imatges i experiències via Twitter i a través de Facebook. Fins i tot s'ha creat una galeria d'imatges sobre la Marató. A Terrassa, tots els donants que s'han sumat a aquesta iniciativa participaran en el sorteig d'un sopar romàntic al restaurant Tapinyes Tradicional. A més, rebran un refrigeri especial gentilesa de l'empresa ISS Soluciones de Catering. Cal destacar que la campanya de donacions 2.0 s'ha dut a terme de forma simultània arreu de Catalunya. A Terrassa, les donacions es poden fer al Banc de Sang i Teixits, a l'edifici de Mútua, en horari ininterromput de 9 del matí i fins a les 8 del vespre. Estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona faran de forma voluntària classes de reforç a alumnes de 3 escoles de Terrassa. Els centres triats són el Font de l'Alba, l'Antoni Ubach i el Sant Llorenç del Munt. El 2005 va començar un programa pioner a Cerdanyola. Consistia en que estudiants voluntaris de la Universitat Autònoma oferissin classes de suport a aquelles escoles que més ho necessitaven. L'experiència s'ha estès a 5 municipis més de la comarca. Aquest curs arriba per primera vegada a Terrassa, concretament a les escoles Font de l'Alba, Antoni Ubach i Sant Llorenç del Munt. A cada centre es fa una hora i mitja de classe de reforç a una vintena de nens de primària. L'Ajuntament és qui ha triat, per necessitats educatives, les escoles, i les escoles les que han triat quins alumnes necessiten aquest reforç. Normalment es dona l'opció als nanos que a partir de les 5 o 4 i mitja de la tarda no tenen el suport d'un adult o l'espai per poder fer les tasques acadèmiques, o bé que a casa no dominen la llengua i necessiten aquest suport. A banda de reforçar les matèries acadèmiques, els voluntaris es preocupen que els nens parlin en català, portin la gent del dia i respectin els companys. Per als universitaris és una experiència que els pot servir per al seu futur professional. Sobretot això a nivell d'experiència de tant personal com professional, que és una cosa lligada una mica al que m'agradaria fer, i personal doncs també perquè el que
intentem que ells i elles aprenguin, però el que aprenem nosaltres també doncs, compta molt. Sí, perquè és una experiència que potser dintre de la carrera no hi ha tanta disponibilitat o, bueno, com que va per nota i aquestes coses no sempre et toquen les pràctiques que voldries i per tant és una manera de... és experiència que no és remunerada però és experiència. Tant l'escola com les famílies s'han mostrat satisfets per aquestes classes de reforç gratuïtes, ja que els centres educatius no en podrien oferir amb els seus propis mitjans. Als empresaris catalans els falta tradició i cultura per cooperar. Les barreres psicològiques i el desconeixement de com fer-ho són les principals traves perquè les empreses cooperen entre si. I avui dia la cooperació és clau per adaptar-se al nou context internacional i ser més competitius i innovadors. Per això, aquest matí, la SACOT ha organitzat una jornada presentant casos d'èxit de cooperació empresarial. Els participants han pogut establir contactes i possibles sinergies. També s'han explicat exemples exitosos, com el de l'empresa de missatgeria urgent Allianz Express, el diari digital a través de la franquícia Informa, la xarxa d'autònoms Global 6 i la unió entre la consultoria Cibal i Montse Vancells. Durant la sessió també s'han analitzat la dinàmica del networking i els factors d'èxit i fracàs. La jornada s'emmarca dins el projecte de la patronal vallesana Estratègia Co, una iniciativa que ofereix atenció, eines de formació i assessorament per dissenyar i executar un pla de cooperació amb una o més empreses. El Terrassa Futbol Club ha donat la baixa a Ivan Álvarez, segons ha comunicat el club agarenc aquest dimarts. El migcampista, que aquesta temporada havia arribat a les files procedent de l'Europa, no comptava molt per a Miqui Carrillo, tot i ser un dels fitxatges més cotitzats. De fet, es va lesionar durant la pretemporada i en cap moment va arribar a guanyar-se la confiança del tècnic del Terrassa. Dels 12 partits que ha disputat, només en 3 ha estat titular. El club treballa amb la possibilitat de cobrir la seva fitxa abans que es tanqui el mercat d'hivern el proper 31 de gener. Ivan Álvarez, doncs, no serà aquest vespre en el partit amistós que el Terrassa disputarà amb la selecció catalana amateur a l'Estadi Olímpic i que ha de servir el combinat de Toni Almendros per preparar la fase final estatal de la Copa de les Regions UEFA. El jugador de bàsquet agarenc Guillem Rubio porta 10 anys en l'elit del bàsquet espanyol. El pivot de l'Estudiantes analitza a Canal Terrassa Vallès el present i el futur de la seva carrera professional i es mostra força crític amb la poca aposta del bàsquet al Vallès Occidental. Porta una dècada en l'elit del bàsquet espanyol i fa 3 setmanes va rebre un autèntic regal de Reis quan l'Estudiantes li va renovar el contracte fins a final de temporada. Una gran notícia atès als temps que corren. L'agarenc Guillem Rubio va passar diumenge per Barcelona en el partit que enfrontava el seu equip amb el Barça. El pivot de l'Estudiantes va analitzar per Canal Terrassa Vallès el present i el futur de la seva carrera professional. Diu que vol donar guerra i demostrar al club madrileny que no s'ha equivocat amb ell. Sobretot al principi, pues, intentar demostrar que puedes jugar, que estàs a l'altura, que a pesar de no haver encontrado equipo en verano, pues, bueno, pues, que sabes que puedes competir, que sigues siendo el mismo jugador que antes. Y ahora ya con, pues, habiendo firmado el contrato, pues eso, el demostrar que no s'han equivocado. Rubio també va tenir temps per parlar del passat i dels seus orígens. Sortit del planter del Sant Pere, el seu físic sota els taulells no va passar desapercebut pel Manresa, club que considera la seva casa. El terrassenc, però, considera que no s'aposta pel bàsquet a la ciutat i a la comarca. La verdad que es bastante extraño que, pues eso, que en una comarca como el Vallès Occidental, donde es eso, Terrassa y Sabadell, que son ciudades importantes, que no tengan ningún equipo de baloncesto de cierta categoría. Yo creo que, por ejemplo, en el caso de Terrassa siempre ha sido el fútbol, incluso en Sabadell pasa lo mismo, que son muy futboleros, y encima en Terrassa tenemos el tema del hockey, que yo creo que eso también a la hora de invertir hace que se prefiera invertir en estos deportes que no en el baloncesto. L'objectiu immediat de Rubio passa per mantenir l'Estudiantes a l'ACB, però té clar que vol provar noves aventures. La verdad que la posibilidad de ser estudiante estaría encantado, pero bueno, también tengo la posibilidad. Quiero pensar que tengo la posibilidad de jugar fuera y de vivir una experiencia nueva y a eso nunca cerro la puerta. Poder salir a jugar al extranjero para vivir la experiencia de otro idioma, otra cultura y crecer tanto como a nivel deportivo como a nivel personal.
I no deixem el bàsquet. Repassem ara la darrera jornada dels equips agarens. El Sant Pere Sulmania ha guanyat el CC, aconseguint una victòria molt important de cara a la permanència. També va vèncer el Club Natació Terrassa a la pista del Prat i l'Esfèric, en canvi, ha tornat a perdre, en aquest cas contra el Martorell. El Sant Pere Sulmania tanca la primera volta amb una victòria. Diumenge, els de Xavi Camacho van derrotar el CC per 64 a 55, dos punts que deixen els agarencs a només un triomf de sortir dels llocs de promoció de descens. Ara mateix són 11ens al grup segon de la Copa Catalunya. Contra un rival directe per la permanència, el Sant Pere va oferir un joc amb molts alts i baixos. Els del Casal, que tenien moltes baixes per aquest partit, van començar molt descentrats en defensa, que va obligar el seu tècnic a demanar temps mort en els primers minuts. A poc a poc, però, els terrassencs van trobar el seu ritme de joc en una fase del partit d'alternatives en totes dues cistelles. Al descans s'arribava amb 30-34 per als barcelonins. La igualtat va ser màxima en el tercer període i no va ser fins als últims 10 minuts quan el Sant Pere va demostrar ser superior sobre la pista. Menys sort va córrer l'Esfèric, que no va tenir opcions davant del líder. El Martorell es va imposar per 69 a 89. Els de Manel Blanco continuen últims. El grup 1, en canvi, el Club Natació Terrassa va sumar la setena victòria de la temporada en guanyar a domicili al Prat per 64 a 77. El conjunt de Vicente Gómez ocupa l'11è lloc. I en bàsquet femení, el Club Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria davant del Sarrià Vilanova. No van córrer la mateixa sort els dos equips de la JET. El Sènior A va perdre amb el Viladecans i el B contra el Sant Nicolau. L'equip femení del Club Natació Terrassa es va retrobar amb la victòria després d'encadenar tres derrotes consecutives. El conjunt de Jordi Associats es va imposar al Samà Vilanova per 64-60. Dos punts molt importants per continuar lluitant per la salvació i més contra un rival directe. Ara mateix el Natació és 13è a la classificació a la primera catalana. Les agarenques van voler en tot moment imprimir un alt ritme de joc que els va permetre dominar el marcador. El seu encert en el tir exterior va ser la millor arma per tombar la defensa en zona visitant. Tot i això, les del Garraf van demostrar ser un equip amb ofici i al descans el partit estava totalment obert, amb un tanteig de 32 a 28 per les terrassenques. A la represa, el Natació va ampliar el seu avantatge fins a arribar a guanyar de 13 punts, però el Vilanova no va llançar la tovallola i va vendre cara a la derrota. Al final, però, l'equip d'associats es va acabar emportant el triomf. Per la seva banda, la JET B, 14a a la classificació, no va poder sumar la segona victòria consecutiva i va perdre per 53 a 34 a la pista del Sant Nicolau. Derrota també per al primer equip de la JET, que va caure a casa davant del Viladecans per 55 a 67. El conjunt de Pere Sancerni continua últim al seu grup de la Copa Catalunya. L'alcalde Jordi Ballar ha rebut aquest dimarts a la tarda una representació de la Junta Directiva de l'Esfèric al seu despatx. La comitiva estava encapçalada pel president del Club de la Sagrada Família, Jordi Milla, així com els presidents de les dues seccions de l'entitat, Manel Casas, en la de bàsquet, i Helena Jordan, en la d'hoquei patins. La trobada, en la que també ha participat el regidor d'Esports, Alfredo Vega, forma part de la ronda de contactes que l'alcalde fa amb diferents entitats del teixit associatiu de la ciutat. Suposo que sí que hauria sentit de parlar, però... Aquest cap de setmana s'ha completat la fase de grups del Campionat de Catalunya Masculí d'Hockey Sala. Tres equips agarens, Atlètic, Agara i Vallès, lluitaran a partir de dissabte amb el Polo per emportar-se aquest títol. Atlètic, Club Egara i Polo Vallès. Aquestes són les semifinals del Campionat de Catalunya Masculí d'Hockey Sala després que aquest passat cap de setmana es disputés la fase de grups. El defensor del títol, l'Atlètic, ha finalitzat primer del seu grup al guanyar els tres partits. En la jornada inaugural de dissabte, el conjunt de Roger Pallarols va superar per 11-7 el Vallès, al pavelló de Can Sales. Els altres dos triomfs van arribar davant l'Egara 1935 per 4-10 i contra el Júnior per 7-3. El Vallès s'ha classificat com a segon de grup i disputarà també les semifinals. Després de perdre contra l'Atlètic, els de Xero Gasol van superar en dos partits molt disputats el Júnior per 4-5 i l'Egara 1935 per 7-6. L'Atlètic s'haurà de veure les cares amb el Club Egara, que ha ocupat la segona posició al grup B. El conjunt de Patricio Quinan va començar bé el campionat derrotant 4-8 l'Atlètic 1952, però va perdre 3-2 contra el Polo en el partit que decidia el primer lloc. En l'últim enfrontament de la fase de grups, els ratllats van superar 4-3 al Club Deportiu Terrassa.
Les semifinals seran dissabte al pavelló de Can Sales. A 4:45 de la tarda es veuran les cares Atlètic i Egara i una hora més tard Polo i Vallès. Els guanyadors d'aquestes dues eliminatòries s'enfrontaran diumenge en la final, que tindrà lloc a 1:00 de la tarda al pavelló del Club Egara. I acabem els esports parlant d'atletisme. Diumenge es va celebrar a Mollet del Vallès la 15a edició de la cursa popular de Sant Vicenç, Memorial Jordi Soler Tura. Una cursa de 10 quilòmetres ja tradicional en el calendari atlètic català i que aquest any es va endurir per les condicions meteorològiques. El circuit va recórrer els carrers de Mollet i durant 6 quilòmetres l'espai natural de Gallecs, tram que estava enfangat i que va fer que el nivell de la prova fos una mica més exigent per als corredors. Abdallah Fatak Lancarxel, de l'Atlètic Mollet, va passar primer per la línia de meta amb un temps de 32 minuts i 51 segons. En categoria femenina, la guanyadora va ser la garenca Carme Ballesteros, del California Sports, amb un crono de 43 minuts i 12 segons. Les sensacions eren bones, però clar, ja et dic, si el terreny hagués estat bé, hagués estat perfecte, hagués fet un, jo crec que un minut i pico o dos menys, crec. Però era impossible córrer amb aquestes condicions. El Centre de les Escèniques de Terrassa comença aquest cap de setmana la nova temporada amb una de les obres més aplaudides de l'any que acabem de tancar. Barcelona, de Pere Riera, es podrà veure el proper diumenge 26 de gener al Teatre Alegria. La representació a Terrassa coincidirà exactament amb els 75 anys de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat comtal. La primera obra de la temporada a la ciutat, amb Míriam Iscla i Emma Vilarassau com a protagonistes, ha exhaurit totes les entrades. Barcelona és una producció del Teatre Nacional de Catalunya que ha esdevingut un èxit aclaparador amb el seu pas pel TNC i pel Teatre Goya Codorniu. Explica la història de dues dones i una ciutat assetjada. Dues amigues amb contes pendents, separades per l'amor d'un home i el destí d'una pàtria. Després de Barcelona, la següent obra de la temporada del CAET, La banqueta, amb Pep Ferrer i Ricard Borràs i dirigida per Paco Mir, arribarà al Teatre Alegria el 9 de febrer. Quan n'hi hagi un que tingui la mida justa, avisa'm, que ho farem anunciar per la ràdio. Deixa'm estar! T'ha faltat el respecte? Doncs amb aquest apunt teatral ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més notícies a la ràdio municipal, a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès i al web terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Fins demà, que vagi molt bé.